He dicho que yo quería llenar el Congreso de héroes, de pequeños héroes, de mis héroes. Hay una persona que es mi heroína. Esa persona ya es la vicepresidenta de aquí, del País Valencià. Ella es Mònica Oltra. Gràcies. Bona nit, Alacant. Esteu bé? Bona nit. La gent que heu vingut de comarques, els que esteu baix, els que esteu dalt, bona nit. A veure, anem a fer una cosa junts i juntes. Vos sembla? Anem a fer un xicotet experiment. Dugueu globus, no? Dugueu bufetes, moraetes. Dugueu banderes en somriures. Alceu-les, que se veja que estem somrient, que se veja que arriba el canvi. Cridem tots junts, és el moment, és el moment, és el moment. Que bonico fa el taronja i el morat junts. Que bonico, tenim un compromís i sabem que podem. Hem omplit este centre d'esperances, de compromís amb el nostre poble, de la certesa que podem, i esta volta sí, que recuperem la força per al nostre poble. Mireu, totes les legislatures tenen algo bo. La de Rajoy també. En sèrio. I és que s'acaba. S'acaba. Els queden 9 dies, feu el compte enrere, 9 dies els queden a estos que ens han governat. Necessitem un nou govern, igual que vam fer el dia 24, posant nous governs en els ajuntaments, posant un nou govern a la Generalitat, necessitem un nou govern a l'Estat espanyol i els queden 9 dies. I per què necessitem un nou govern? Perquè necessitem governs amb pell i amb cor. Sobretot amb cor. I este govern no ha tingut cor. El govern del senyor Rajoy no ha tingut cor. I hem de fer memòria i li hem de dir a la gent el que ha suposat este govern de la traïció al poble. Este govern no té cor quan ha rescatat la banca durant aquests últims 4 anys mentre retallaven en sanitat, feien eternes les llistes d'espera, tiraven els nostres metges, els nostres infermers i els nostres mestres al carrer, han retallat en educació, han retallat a les persones més vulnerables del nostre país, que són les persones en situació de dependència. Mentre rescataven a la banca, deixaven a milers de persones per el camí, en la cuneta, en la misèria, sense esperança, per no tindre, no tenien ja ni ganes de somriure. I un govern que no té cor és el que fa un medicamentazo com el que va fer Rajoy, fent-li a la gent triar entre arribar a fin de mes o pagar els medicaments, entre comprar els llibres dels seus fills o pagar els medicaments que necessiten quan tenen malalties cròniques. Això és el que ha fet el govern de Rajoy i ho ha fet en aquests 4 anys i li ho tenim que dir a la gent. Este és un govern que no té cor, perquè té gent que no té cor. És el govern de la traïció. Se'n recordeu de Rato, Rodrigo Rato, el senyor de les R's, tocant la campaneta de Bankia? Se'n recordeu quantes voltes ho han posat en televisió? Pues en una mà tocava la campaneta i en l'altra estafaven a milers de persones jubilades i pensionistes amb les preferents. No tenen cor. Els estafaven després de tota la vida treballant, després de tota la vida esforçant-se, fer uns xicotets estalvis.
el que uno pot fer, una persona treballadora en tota la seva vida, i l'ho arrebataven, sense pietat, mentre ells se pegaven la vida padre con las tarjetas black i la madre que los parió. Mentre ells muntaven constructores per a pegar pelotazos, com que ho hem sabut fa una setmana, que també volien pegar el pelotazo en Mestalla, mentre tocaven la campaneta, els altres ens tocaven la moral. I un govern que tolera això, que és el govern de Rajoy, és un govern que no té cor, que no li importa la gent, senzilla. I no té cor un govern quan s'impulsa una reforma laboral que deixa a la gent pel carrer, que els deixa sense possibilitats de negociació col·lectiva, que fa que el que cobrava 1.000 ara cobra 500 i damunt ha que aguantar que ens diguin que estem eixint de la crisi. Qui està eixint de la crisi? Els que no entraren mai, els que són els culpables de la crisi i han fet el negoci en aquesta crisi. No té cor. Un govern que ha tingut un ministre com Gallardón, enemic de la llibertat de les dones, que volia dir-nos què fer amb la nostra llibertat i amb la nostra maternitat. Un senyor com Gallardón que deia que en temps de crisi mejor que solo trabaje el cabeza de familia, con uno que trabaje suficiente. Gent que té, un govern que té aquesta gent ahí és un govern sense cor. Enemics de la llibertat, perquè es dona por la llibertat, perquè es donen por les persones lliures, i als homes dèbils, com ell, li donen molta por les dones lliures. I no té cor. No té cor un govern que ha condemnat a milers de persones a la pobresa. Milers de persones que viuen en una situació de pobresa, d'exclusió social, no en risc, com diuen alguns, sinó que ja estan exclosos d'aquesta societat i estan condemnats a viure sense treball i sense esperances. Mireu, un dia un periodista em va preguntar quina era la pregunta més difícil que m'havien fet en els mitjans de comunicació. Jo aquell dia el que vaig pensar és que les preguntes més difícils a mi no me les ha fet mai un periodista. A mi les preguntes més difícils me les han fet els meus fills. Un dia, quan sabeu que els meus fills venen d'Etiòpia, tenen ese color preciós de la pell que té la nostra Rita. Que bonico tindre una Rita que se puga corear, veritat? Bueno, els meus fills venen d'Etiòpia, i quan jo els explicava que venien els Reis Mags el 6 de gener i que passaven per la finestra i deixaven regals als xiquets que se porten bé, un dia el meu fill major me va dir: i mamà, per què en Etiòpia, que també els xiquets se porten bé, els regals no venen de mans dels reis? Per què els reis no van a Etiòpia? Aquest dia no vaig saber què contestar-li. Però sí que sé que en aquest país ja n'hi ha moltes cases on els reis, el dia 6 de gener, no arribaran, perquè tenim un govern que no té cor. I per això també els hem de fer fora. Per això també els hem de fer fora. No els han importat les preguntes difícils d'esta vida. Han estat tan pendents de les preguntes dels periodistes que no s'han parat a pensar que les preguntes més difícils les fan els xiquets i xiquetes. Ens han afonat i ens han situat una altra volta en situacions de pobresa que feia dècades que no teníem en aquest país. I un govern no té cor quan aprova una llei d'educació, el senyor Wert impulsa una llei d'educació que només està feta per a una cosa, per a que uns pocs, els privilegiats, apleguen al final de la seva carrera de formació i la gran majoria se quede per el camí. Una educació de doble velocitat, una educació que li té por a la cultura, una educació que no vol formar persones lliures, sinó adoctrinar a persones que no siguin mai crítiques i que no tinguin la capacitat de criticar i de qüestionar el poder. Eixa és la traïció de la llei d'educació.
Igual que han fet en les taxes universitàries, només té un objectiu, i és que els fills i filles de treballadors i treballadores que tenim que anar a la universitat i tenim que tindre les mateixes oportunitats que tenen els fills de privilegiats no puguen accedir. Avui ja al nostre país n'hi ha gent que no pot fer els seus estudis per això. I no té cor un govern que expulsa els seus joves del país perquè no els ofereix un projecte de vida digna i després li nega el vot. Els volem a casa, els volem a casa, així els parirem i així els volem. No té cor un govern que condemna a milers de persones refugiades a vagar per el centre d'Europa sense rumb i se neguen a acceptar i acollir les persones que fugen de lo mateix que nosaltres tenim por. Mireu, avui ens dolen els morts de Kabul, ens dolen en el cor els morts de Kabul, però els milers de refugiats, homes, dones i xiquets, fugen de lo mateix, també els maten a ells. I què se troben? Què se troben? Se troben alambrades, se troben concertines, se troben fusells, fronteres tancades, males cares, se'ls culpabilitza de la seva misèria, de la seva desesperació i que els estiguen matant. També necessitem un canvi al govern d'Espanya perquè necessitem una altra Unió Europea que els òbriga, que els diga esteu a casa, ha passat lo pitjor, vos estimem, la nostra pàtria és sempre un altre ser humà. La nostra pàtria sempre ha de ser un altre ser humà. I no tenen cor, però sí que tenen butxaques i se les han omplit bé. Hem de recordar que Rajoy, el PP, són els de Gürtel, són els de Púnica, són els de Marsa, són els de Nos, són els de Bárcenas, són els de Luis Sefuerte, són els que cobraven els sobres mentre retallaven drets, mentre retallaven recursos naturals, mentre retallaven seguretat, mentre retallaven esperances. Són... són els Blasco. Este sí, ja està on tenia que estar, en presó, i un a un, allà aniran a parar. Tots els que ens han traicionat, que s'han portat els diners públics, acabaran com ell, efectivament. No tenen cor, perquè en els sobres no caben els cors. En els sobres no anaven els cors. I, a més, tampoc tenen vergonya, perquè qui té cor també té vergonya, i ells no ne tenen. I governen per als seus. Mireu un exemple. L'1% de la població d'aquest país té el 28% de la riquesa total d'aquest país. El 10% més ric d'aquest país té el 55% de la riquesa, més de la meitat de la riquesa de tot el país. Però això té una contrapartida, i és que el 10% més vulnerable, més pobre d'aquest país, només té el 2,3% de la riquesa. Països governen els que ens desposseixen de drets, els que ens desposseixen de seguretat i els que després fan lleis mordasses per a que ni tan sols puguem protestar ni plorar les nostres penes. No tenen cor perquè l'avarícia els va aixugar fa temps. I nosaltres ens adonarem d'això el 24 de maig, així, i als municipis, i diguem, volem un govern amb cor. I per això aconseguirem que Compromís Podem siga la primera força política de les Corts Valencianes. Senyora Bonig, som la primera força política. I gràcies a que som la primera força política, vam impulsar el Pacte del Botànic i estem demostrant que se pot governar d'una altra manera. I vam dir, el govern a rescatar persones. Deixeu-me unes quantes coses, uns quants exemples. De lo primer que aprovàrem, honrar a les víctimes del metro. Les víctimes del metro se mereixien entrar per la porta gran de la Generalitat. Després de 9 anys de silenci, de portes tancades i de felonia,
Què farem? Sanitat universal. Ningú és clos de la sanitat. Per cert, Soraya Sáenz de Santamaría l'altre dia en el debat deia que no n'hi havia més retallades. Pues que sapigueu, esta mesura del govern valencià l'han dut al Tribunal Constitucional, però serà amb poca vergonya anar a un tribunal que està per defensar els drets fonamentals, a retallar els drets fonamentals, pues també han fet això. En el pressupost hem augmentat un 67% les ajudes a les persones en situació de dependència. Hem augmentat un 35% la renda garantida per a la gent més vulnerable d'aquest país. Hem doblat les ajudes a les dones víctimes de violència de gènere. Sí, senyor Rivera, víctimes de violència de gènere. Entere-se, no és el mateix. No és el mateix. No és violència domèstica. No passa entre quatre parets d'una casa. Ens colpeja tota la societat. Les maten perquè consideren que són una propietat. I, per tant, això té un agreujant. Violència de gènere, senyor Rivera, que la dreta això no ho ha entès mai. Hem obert en setembre els menjadors escolars i en juny de l'any que ve estaran oberts. Hem posat a disposició dels pares i mares xarxa llibres. Cap xiquet sense llibres perquè la seva família no puga pagar-los. Hem recuperat els diners de la cooperació que Blasco va furtar. Hem posat en marxa experiències d'escoletes públiques de 2 anys. Hem aprovat avui, en el Consell d'avui, en la reunió de govern, una moratòria de desnonaments. I hem dit gràcies, plataforma d'afectats de la hipoteca. Gràcies. Hem multiplicat per 5 la lluita contra la pobresa energètica i estem auditant els comptes. Avui mateixa ha eixit 1.300 milions d'euros el forat que han fet en Ciexa, aquesta empresa que feren per a saquejar quan, en l'excusa que era per a construir col·legis. En 1.300 milions d'euros de sobrecostos que han desviat, que han furtat, podíem haver construït tots els col·legis que necessita el nostre país. Cap xiquet en barracons. I, a més, els centres de salut i els hospitals que necessitem. Esta és l'herència d'un govern corrupte, d'un govern sense cor. I mireu, vaig a contar-vos una cosa bonica que ha passat avui. Avui mos havien convocat una manifestació a la porta del Palau de la Generalitat. Després l'han desconvocat, perquè és que veu que en hivern fa fred i no els ha vingut bé. Sabeu qui ha convocat això? Los propietarios de los yates, que no estan contents. I jo he dit, abans se manifestaven les persones en dependència, ara venen els de yates, estem fent-ho bé. Això és el que fan governs amb cor. Això és el que passa quan el canvi s'obri pas. Això, el pacte del Botànic que ha impulsat Compromís Podem. Però tenim que dir-li a tot el món, i vosaltres sou agents del canvi, porta a porta, casa a casa, cor a cor, que el vot del dia 24 de maig té 2 parts. La primera ja l'han feta el 24 de maig i els han tirat d'ací, que ja era hora després de 20 anys, però la segona està per fer el 20 de desembre, d'ací 9 dies. I no se deixem enganyar perquè els que ara parlen del vot útil, que jo dia, això és molt antic. Ara el vot útil una altra vegada, la pinça, de veritat, en sèrio. No vos deixeu enganyar, mireu, el vot més útil és el que vam fer el 24 de maig, que ha permès tindre un govern amb cor. El vot més inútil és aquell que uno va a l'urna amb el nas tapat i en el moment deixa caure el vot ja s'ha penedit. En el moment deixa caure el vot ja sap que no va a representar-lo. Eixe és el vot més inútil. El vot útil és el que se fa en orgull, en il·lusió, en convenciment, en cor.
I el vot més útil és aquell que ens fa sentir-nos orgullosos, orgullosos de ser valencians, orgullosos de lo que representa la gent senzilla i honrada del nostre país, orgullosos del treball de Joan Baldoví durant aquests 4 anys, a soles sí, però molt gran, quan va fer l'estriptis, quan va traure el pa, quan va esclafar la Coca-Cola, molt gran. Perquè portem al cor l'orgull de saber d'on venim i a qui tenim que representar, perquè venim de gent senzilla, venim del poble i sabeu el que se diu per aquestes terres, que als homes i dones que venim del poble ningú no ens fa baixar la cara. I per això el 20 de desembre, pas ferm, cara ben alta, som l'equip guanyador perquè som l'equip d'una causa invencible, que és els homes i dones de la nostra terra. I no només anem a dur el grup més majoritari del País Valencià al Congrés dels Diputats, a més, anem a canviar el govern d'Espanya, anem a fer història, anem a guanyar el seu els somriures, que queden 9 dies. Gràcies!